Tempall va néixer a Clara Valls fa una família d'anys, que per qual cosa doncs, ho portem per visitar-lo. Llanda, doncs, és un nom també, un nom molt maco. Activista cultural de primer ordre, fundador i president del Centre Comarcal de Cultura de Tàrrega, el Centre Cultural de Tàrrega, fundador també doncs, del grup de d'Ecologia i Medi Ambient Gemma, fou regidor doncs, de l'Ajuntament de Tàrrega, també doncs, visqué de molt a prop, també estigué doncs, a la Fundació doncs, del Partit Socialista de Catalunya, també doncs, el moment reputacional i Catalunya doncs, de la UGT, de la UGT, i de fet doncs, visqué també molt a prop i amb les planxes en el seu cas de la Màquines, ja s'ha apuntat en altres intervencions, doncs, la va crear un ambient de revolta així sobtada.
enterrada. Una part de gent se'n va anar a l'església, es va refugiar a l'església. Van negociar si entraven o no. Hi havia un molt destacat, Ramon Boldú, que aquell els molt atrevit, desafiar abans del seu dia, però no sortien coses. Òbviament, després, Àngel Colom, notable, els van portar a la presó de Lleida. Tres dies, sembla que va ser, quatre dies. Sí, va ser un dies a la presó de Lleida. Però un grup els van portar cap al quartel de la Guàrdia Civil, un país jovens. Llavors hi va anar l'Antoni Canals, que abans de l'activisme, i gaire gran, i a negociar, demanant que els enviessin, i tot, ja demanant carnets, per l'altre. Va ser molt fort. L'endemà, quan vaig anar a denunciar el que havien fet, que ara diré, el capità va dir, no salga de casa perquè pot haver tiros, tal qual. O sigui, allò que era el damnificat, el que va passar, em van ordenar que no sortís de casa, que així mateix, pot haver tiros, com està ja l'ambient de la cosa. Bé, però el que va passar aquella nit és això. En alguns de la marxa vam anar a sopar al Calconet, com diríem, després a fer un tallat a l'Ateneu, i a les dues de la nit sortíem de l'Ateneu. Després jo tenia el GS per cap davant de l'Ateneu. I llavors el moment més tens, no? De veure el que era la banda més perillosa d'Espanya, els que van posar el pal a les cones, com ens ho deixàvem. Em causa ser de pressionant, que era gent que havia que et passi jo perquè no anàvem de bloques, anàvem a cascar de fora. I ens tenim així, en plan, des de fiament, un dia de la roda del cotxe amb un gabinet. I, clar, quan veia el velló, en aquest cas, el millor estic de qüestió per jo és intentar fugir. El cotxe va entrar amb molt bon fet, se'n va anar aixem d'ell i hi ha d'anar sobre. Dos dels tres que portàvem van poder entrar per darrere. El que anàvem al costat no van entrar perquè el cotxe estava tancat a punts d'obrir, clar, no li tenia temps, ja li van fer derrotat i van 21 punts al cap i va quedar una que va venir. I ell, i que va haver i em picaven al cotxe, ja no estiguin acorralats, però que tot el que es carrepant per terra per escapar-se, llavors ja era una massa de les que diu un líder on tot, els encaren el cotxe i van picar en els altres cotxes i van marxar. Ell no sé si ens van, i no estava per allà, i no era increïble alegria, que el van denunciar al jutjat, que s'ha de repetir que no van haver testimonis que diguessin el que havia passat. I però el van fer vindre aquí, i ell ja era allà, i van per aquí, i un cabronàs. I llavors van posar a buscar, i no hi havia que li haurà passat, buscava si el trobava, perquè clar, amb la cascada que havien fet, i si el troben el poden matar. I anar buscant, i el trobava molt bon. Després vam saber que es va refugiar en una casa de la Pau de Carme, abandonar això l'últim, i es va curar una primera cura. Però vam cirar, com a l'hostal de Carme, com a anar. Al final anem a casa meva, i se'l diu, de veure, era el que es va fer allà. I em vivim allí, i anem a la porta oberta, i el sostre fumant. Ah, mira, em sembla que ja m'han visitat. I però entrem, i el passadís, se'l diu, al final, i està tot cremat. Jo no hi havia llum, no podia obrir la porta de darrere, estava bloquejada, a la dreta hi havia una pressió, i estava cremant. Treu el matalàs cap a fora, a pagar, i bueno, llavors va ser quan jo el contactava amb la colla que està en Esteu, baix en Esteu, a Castellnou, per allà baix, a l'Urgell, amb un poble d'allà, i amb tot el barit de Pollon, buscant, ja comunicats de premsa, i va ser una tarda nit un poc emocionant i punyetera, però quan és el moment s'ha de fer i així es comparava la cosa. Veig a la presó, o a la Guàrdia Civil, va treballar en vaga de morts, no, i avui no podré vindre perquè m'ha passat això, no m'he encaparat, però va ser emocionant i ara he estat sortint 40 anys, que són molts 40 anys. La transició que diuen, això, fa part de la transició, no? Que alguns van fer res.